estar al costat de les persones que, com vostès, ara necessiten ajuda, però que tantes altres que no tenen la seva situació. Per tant, agrair-los moltíssim la seva compareixença avui aquí. Moltes gràcies a vostès. Després, ara passaríem al torn dels grups parlamentaris per un temps màxim d'uns 5 minuts. Començaríem pels grups que van demanar la compareixença. Per tant, en nom del Partit dels Socialistes de Catalunya, té la paraula la diputada Assumpta Escarp. Gràcies, presidenta, diputats, diputades. Gràcies a la capacitat de l'Ester per poder centrar tant el tret, però gràcies sobretot a l'Ildefons, al que avui tots els companys i companyes que avui ens acompanyen, però sobretot per una cosa que jo crec que deia ara la presidenta de la comissió, no? Que és la valentia. La valentia de l'expressió, la valentia de dir i la valentia també de demanar, però del treball aquest diari que feu i que avui heu portat en aquesta comissió. No? Jo crec que l'Ildefons ha posat veu a molts sentiments. Jo vaig estar en la presentació del documental de l'UNZUE, recordo que estava just darrere vostra, i va posar l'èmfasi al documental, perquè jo crec que l'Ildefons ha dit una cosa que és ben certa, la malaltia ja no és desconeguda. És veritat que el Juan Carlos ha fet un, no? Juan que ha fet un esforç molt important, però en canvi el gran desconegut, la gran desconeguda de la malaltia és el que genera, no? Les necessitats que generen, el paper de la família i l'atenció. És a dir, aquesta disfunció entre malaltia i les necessitats. Jo crec que això, el documental té aquesta habilitat de, i la seva paraula de posar-ho, que és la paraula que avui l'Ildefons també ha posat aquí. No? Jo també vull donar les gràcies i saludar els que ens segueixen pel canal Parlament. He tingut la sensació que el 21 de juny fem una senyal, no? És una senyal, però el que ens demaneu no és una senyal, sinó una actuació cada dia. Jo crec que aquest seria el gran repte d'aquesta comissió. Jo vull agrair no només la vostra presència, sinó també el paper de la Fundació Miquel Valls, el que fa i el que fa cada dia, la coneixem. També agrair aquests grups de recerca que a vegades contra viento y marea continuen fent aquesta recerca bàsica buscant acompanyats i de la mà de la Fundació, els coneixem, com també, i també volia fer avui un reconeixement aquí a la unitat de Bellvitge, a la doctora Povedano i als seus esforços ingents per estar sempre i no perdre mai aquesta capacitat que heu dit de ser humana i d'empatitzar amb tots i cada un de vosaltres. Jo crec que avui no es tracta, avui es tracta d'escoltar, i és el nostre paper. Sapigueu el que vosaltres dieu, jo crec que l'Ester ha fet aquesta disfunció, no? Plans d'abordatge de l'EXOEX, que vol dir places especialitzades, formació específica de cuidadors i aquests ajuts. Jo el que trobo més admirable és aquest, no? Avui posar l'èmfasi en la vulnerabilitat, perquè en el fons vulnerables per tenir la malaltia hi som tots, i vulnerables, diguéssim, patint la malaltia també, perquè aquests costos són molt difícils de poder-ho assumir. No? Per tant, no es tracta avui que els partits polítics, cadascú digui la seva, o ens tirem els plats al cap, sinó de buscar aquells acords molt ben ordenats que permetin, per la suma de totes les forces polítiques, tenir un efecte real sobre els pacients i els familiars, diguéssim. El nostre paper és recollir la veu, però també saber-ho explicar. I saber-ho explicar també en molts llocs. És a dir, hi ha algunes disfuncions, i intentaré no passar amb el temps, presidenta, que són evidents. És a dir, salut, tu parles amb salut i salut té les unitats de referència i tal, però parles amb drets socials. És a dir, la malaltia té una cosa que és molt clara, que és aquesta intenció, atenció integral, integrada i multidisciplinar. I no podem entendre un malalt si no posem el pacient al centre i la seva família. I som nosaltres, els serveis públics, els que des de salut, serveis socials, dependència, no? Laboral també, perquè hi ha un punt en el que també s'han de fer moltes tramitacions, estem al voltant. I per tant, el que no pot ser és que sigui la fundació, els malalts, no? Qui hagi d'anar a salut, a serveis socials. És a dir, quan parlem d'integral, integrada vol dir això. I és veritat, jo m'he llegit el protocol
i pensava, ostres, mira, està bé, la voluntat d'una resposta ràpida individualitzada. El que no m'agrada és més el que deia l'Ester, no? Que, ostres, que hauria de, realment això lligat amb el XUEX, hauria d'anar absolutament més rodat. És a dir, aquí l'únic que cal, no l'únic, cal en moltes coses, a part de recursos i molts, a tots els nivells, des de la recerca fins a l'atenció més especialitzada, és entendre l'ELA no com una malaltia, sinó cada pacient i les seves necessitats. Aquest és una mica, jo crec, també l'objectiu de la Fundació i l'objectiu que ens hauríem de plantejar com a atenció des de les forces polítiques, però sobretot també des d'impulsar l'acció del govern. Acabo només amb una cosa, perquè crec que hem de donar... La paraula no la tenim nosaltres, la teniu vosaltres. Que és una cosa que m'ha sobtat molt, jo he estat ponent de la llei d'eutanàsia. L'eutanàsia és un dret. I per tant, per tenir un dret i exercir un dret, hem de ser lliures per exercir aquest dret. Si tu no tens capacitat de ser lliure, perquè no tens capacitat de decidir, perquè no perquè no puguis, sinó perquè estàs forçat per elements externs, perds la teva llibertat i, per tant, perds sentit el que es basa la llei d'eutanàsia, que és el dret lliure de poder escollir. El que hem de poder fer és que lliurement es pugui decidir el que hom cregui rodejat de la seva família i la seva decisió. El que no pot ser és que es vegi forçat a prendre la decisió. Jo crec que aquest és el punt que vosaltres heu tocat. Gràcies. Gràcies, diputada. Ara, en nom d'Esquerra Republicana, té la paraula la diputada Neus Ramonet. Bon dia, gràcies, presidenta. Gràcies. Gràcies, diputats. Primer, donar les gràcies, afegint-me als companys que us ho han agraït prèviament. Les compareixences han de servir per això. Sort que hi sou i, per desgràcia, hi heu de ser-hi, perquè, evidentment, sou els que poseu la dosi de realitat que moltes vegades, dintre de les institucions, dintre d'aquestes quatre parets, no en som conscients. Tots aquests matisos que ens heu explicat, realment, nosaltres no els coneixem. Jo vinc de la vessant sanitària i he viscut personalment per companys i des de la meva professió el que és el patiment de les persones, el patiment de les famílies, el patiment que us envolta, i això porta una important repercussió emocional i social. És una malaltia minoritària, per sort, però també per desgràcia, perquè una miqueta ho comentàveu abans, és una malaltia molt desconeguda i que s'ha posat sobre la taula gràcies, entre moltes cometes, al Carlos Unzué, que l'ha fet visible. I a partir d'aquesta visualització és quan es comencen a moure coses, malauradament, moltes vegades. La política és una activitat humana, centrada en les persones, en millorar la seva qualitat de vida i, evidentment, la seva llibertat. I els polítics hem de ser instruments en aquest sentit. Jo crec que a partir de la visualització es comencen a fer coses. L'abordatge nacional que comentàveu abans en la proposició de llei de l'any passat en què tots els grups van votar a favor i que encara està en tràmit, i aquesta és una possiblement de les grans problemes que té la política, que tot és molt lent i la realitat va molt més ràpida i ens aixafa. Llavors, jo crec que des de la Generalitat ens hem començat a posar les piles, possiblement poc, possiblement anem lents, en el context que us explicava, però sí que és cert que hi ha un pla nacional, hi ha el pla director sociosanitari i s'ha signat fa uns mesos, fa dos mesos escassament, un protocol que permet establir i dinamitzar tota la problemàtica que vosaltres teniu. Crec que és cert això, fa... No és aquest any, el maig d'aquest any? Em sembla que era el maig d'aquest any. Que la idea era això, agilitzar, fer plans individuals d'actuació, perquè sí que són poques persones, però no deixen de ser persones i el nostre objectiu, a priori, és anar cap aquí. Jo crec que a partir d'aquest pla, que és la manera de començar, és quan ens hem d'arremangar i sobretot ens hem d'arremangar amb les fundacions, amb les persones que esteu treballant en el dia a dia, per la que us comentava també abans. Nosaltres des dels despatxos poc veiem la realitat que ens heu explicat vosaltres molt bé prèviament amb les dades que ens heu donat. I a partir d'aquí me plantejaria algunes preguntes. Sobretot els cuidadors, que sempre són els grans oblidats, en la vostra experiència,
quines creieu que són les mesures que s'haurien de portar a terme per millorar-los? Penseu ja preparant aquesta compareixença, creieu que es podria plantejar, i ho deixo aquí, que hi haguessin excedències, igual que es fan excedències per la vida, excedències quan hi ha naixements, excedències per l'acompanyament en el procés de fi de vida? Això són temes que també es podrien posar, per exemple, sobre la taula, perquè es notava molt bé el cost de l'ELA, són uns 60.000 euros, uns 60.000 euros anuals, famílies que ho poden tenir, famílies que no poden tenir, i gent que ha de deixar de treballar, no hi ha ingressos, és impossible compensar tot això. Tot i que des del país tinguem 98 centres de salut sanitari, 74 hospitals de dia, i 76 equips de PADES, no n'hi ha prou. És evident que com millor, on millor estan les famílies és a casa, i s'ha d'allargar tot el possible que aquests pacients, aquests malalts estiguin a casa. Però, i això que pot servir per aquests més vulnerables que no tenen tants recursos, per una banda s'hauria de poder compensar, per l'altra, quan l'ideal és que el pacient estigui a casa, cuidat per la gent que els estima, perquè la capacitat de sentir, de veure, de parlar i del tacte a tenir, i per tant això és qualitat de vida, això allarga la vida. Per tant, crec que també hauríem d'anar cap aquí, i per això una miqueta la referència d'aquesta pregunta. I després una que quan us he vist entrar m'ha xocat una mica, m'he plantejat si us la feia o no us la feia, perquè jo soc metge i clar, tu estudies molts anys per la vida. I la mort sempre és com un tema tabú i el portes una mica malament perquè penses, ostres, tants anys estudiant perquè després els malalts se te morin. I això és així. Llavors, sí que hi ha la llei de l'eutanàsia, que comentava abans la companya, des de la vostra associació, perquè igual que hi ha una vida digna, ha d'haver una mort digna, lliurement. Hi ha persones que ho faran perquè no poden més, hi ha persones que ho faran per temes econòmics, però en la llibertat aquesta, com treballeu des de l'associació tot el tema de la mort, el document de voluntats anticipades, tot això que és una realitat que no hi voldríem haver-hi de passar, però que realment anem a dignificar-ho, i crec que és un tema que, malgrat dolgui, és un tema important de posar sobre la taula. Gràcies. Gràcies, diputada. Ara, en nom de Junts per Catalunya, té la paraula el diputat Jordi Fàbrega. Gràcies, presidenta. Bé, agrair moltíssim, moltíssim de tot cor, i Ildefons i Cisco, sobretot. Òbviament també als cuidadors i a l'Ester, la valentia del testimoniatge. Jo crec que és molt important aquest bany de realitat, doncs, que ens heu fet avui aquí els diputats, especialment tu, Ildefons. Jo això ho vaig viure de primera mà, d'un familiar doncs, que va morir per una ELA ara fa uns 7 o 8 anys, sòcia de la Fundació Miquel Valls, i vaig poder veure doncs, com la feina ingent i impressionant que fa la Fundació, el qual aprofito també per agrair, i que crec que és fonamental, no? Aquesta, típic de Catalunya, no? Aquesta societat civil organitzada que ajuda i que arriba on les administracions, malauradament, moltes vegades doncs, no s'hi arriba. No? Però sí que hem d'aconseguir que les administracions arribin cada vegada més a més coses i pràcticament assumir-ho tot, i que no ens haguem de necessitar doncs, de la bona voluntat de gent tan valenta, tan decidida com vosaltres o com a la gent que va fundar doncs, la Fundació Miquel Valls, no?, per tirar-ho endavant. I en aquest sentit, doncs, agrair-vos molt doncs, tot el que ens heu explicat, tot el que hem pogut veure. Crec que ha estat una compareixença molt dura per tots els que estem aquí, però sobretot molt necessària. Molt necessària perquè veu realment el que hem de fer i el que entre tots ens hem de posar d'acord. No? Sí que és veritat que aquesta Comissió de Salut és una de les comissions on menys grenya política per parlar-ne n'hi ha, que moltes vegades doncs, ens arribem a consensos, que probablement doncs, amb altres temes no podríem arribar a consensos, o seria més complicat arribar a consensos, i jo crec que aquest és un dels temes que ens hi hem de posar, perquè m'ha quedat molt clara una de les frases que ha repetit moltes vegades Ildefons de no tenim temps. I per tant anem tard. Tenim aquest protocol fet de la Metro Sud, però que hem d'extendre a tot el territori. No? Malauradament jo quan vaig patir familiarment la ELA, doncs, a més estàvem parlant d'un poble del Pirineu, amb la qual
Veure la doctora Povedano doncs, va ser complicat i anàvem a Bellvitge i després doncs, vam anar a l'Arnau de Vilanova, que fan tota la bona voluntat del món, però no és el mateix. Aquestes unitats d'expertesa, doncs, quan parlem d'equilibri territorial, doncs, tenim el problema que tenim i aquest és un dels grans reptes també que tenim com a país, doncs, fer-ho arribar a tots els punts del país, perquè aquests 450 doncs, malalts, òbviament, estan repartits per tot el territori. No? Jo crec que les demandes l'Ester les has posat molt clares i tampoc les veig, ostres, tan irrealitzables, no? Els XUEC, les places residencials que al Pla ja ho recorda i que encara no ho hem tirat endavant, aquest suport a cuidadors que quan ho has viscut en primera persona saps exactament a més el que representa amb aquesta formació i, òbviament, els cuidadors professionals, no? Vull dir, jo resumiria aquestes quatre demandes com les més importants i crec que ara ens toca a nosaltres, òbviament doncs, a la gent que està al govern, però també a la resta de grups, doncs, trobar aquest consens per tirar això endavant quan abans millor. I jo aquí sí que una pregunta només, o un parell de preguntes. En el marc de l'Agència Integrada Social i Sanitària probablement això serà més fàcil, probablement, però anem molt lents amb aquesta agència. Jo crec que ara no tenim temps, com has dit, i per tant hem de tirar-ho endavant sense esperar l'agència, perquè és que si esperem l'agència encara perdrem més temps i el temps és or. No? Per tant, aquesta és una de les coses, a veure si veieu que l'agència pot ajudar, però també sent conscients de que anem molt tard amb l'agència. I l'altre, si heu calculat quin impacte econòmic, segur que ho heu calculat, quin impacte econòmic no té per cada familiar, sinó tindria per la Generalitat de Catalunya, vaja, perquè al final el Departament de Salut té un pressupost de 12.000 milions d'euros, que se'ns acabarà gastant 14.000, per tant, probablement això, per molts milions d'euros que siguin, és pecat a minuta respecte al pressupost global del Departament de Salut, que si sumem el de drets socials o els 40.000 de la Generalitat, doncs crec que sí que hauríem de començar a prioritzar un tema tan important com aquesta malaltia minoritària, però pels efectes devastadors que té amb qui la pateix i amb tot l'entorn doncs, de la gent que la pateix. No? Per tant, aquesta és la segona pregunta. Si havíeu calculat també per ficar una mica en valor quants diners són. I acabo doncs, amb l'agraïment de tot cor per la compareixença, tots els ànims, tota la força, perquè avui ens has transmet molta força tu a nosaltres, eh? Igual que el documental del Joan Carles Unzué doncs, transmet força, encara que, doncs, que no ho sé, m'agradaria que marxéssiu d'aquí amb la impressió de que, com a mínim, de missatge rebut i que tenim feina per tirar-la endavant. I també moltes gràcies per la generositat, perquè tot el que has demanat sempre ho has demanat pels més vulnerables i això també diu molt de tu. Gràcies. Gràcies, diputat. Ara, en nom de la CUP, un nou cicle per guanyar, té la paraula la diputada Laia Estrada. Bé, gràcies, presidenta. Doncs em sumo als agraïments. Agraïment a la Fundació per la feina que feu i agraïment a l'Ester i a l'Ildefons per les vostres exposicions. L'Ester, bueno, ja s'ha dit, has fet una exposició claríssima i jo crec que no hi ha lloc a dubte de quins són els reptes o quines són les mancances, quines són les prioritats en matèria d'afrontar l'ELA i què és el que li toca fer a l'administració. I l'Ildefons ha fet una exposició totalment colpidora, però és que crec que ha de ser colpidora, perquè la situació realment és greu. Estem parlant d'una malaltia que és voraç, que actua de manera voraç, i per tant, doncs, sí, si totes ens hem emocionat, segurament, doncs és perquè ha de ser així. Llavors, gràcies per les exposicions. A mi, per això, el que em passa és que davant d'aquesta demanda de no tirar-nos els plats pel cap, em grinyola una mica perquè està molt bé que aquí estiguem per escoltar, però escoltar sense actuar de poc serveix, i més quan esteu parlant directament amb representants polítics, no? I aquí hi ha grups polítics doncs, que estem a l'oposició, hi ha grups polítics que estan a govern d'una administració, a govern d'una altra administració, i aquí el que hi ha és una fundació que està actuant suplint la funció que hauria de tenir l'administració pública, les diferents administracions públiques, que és la de protegir la població, el conjunt de la població, i especialment la més vulnerable o la més vulnerada. Però és que en el cas de l'ELA, ostres, quan estàveu parlant dels diners que costa mantenir aquests cuidadors, 4.000, 6.000 euros al mes, és que la majoria de la població no pot fer front a aquests costos. Vull dir, ja no estem parlant només de la població que queda més als marges, sinó que és que estem parlant de que només
població privilegiada econòmicament pot fer front en solitari als costos d'aquesta malaltia. I, per tant, a mi m'ha faltat, francament, això us pertoca a vosaltres, en tot cas jutjar-ho, però escoltar què és el que està fallant per part de les administracions, per què una llei està en un calaix, per què aquí, doncs, malgrat la Fundació va compareixer, ara m'explicava el Miquel, doncs, que fa dues legislatures, l'Enric, perdó, fa dues legislatures perquè s'ha avançat poquet, i bé, perquè m'imagino que això deu generar moltíssima frustració per totes vosaltres. I a part d'això, a mi el que em sembla més esfereïdor de tot plegat és el classisme, no?, que es posa de manifest amb aquesta malaltia, no?, que qui s'ho pot permetre econòmicament tria viure i qui no decideix morir. Perquè, i m'ha faltat també escoltar el paper de les cuidadores, perquè us toca fer tots els papers de l'AUCA, d'infermera, d'assistent social, d'animadora sociocultural també, d'esteticient fins i tot, no? I 24 hores al dia, no? 24/7, 365 dies l'any. I això, doncs, ostres, Déu-n'hi-do, no? Perquè suposo que les cuidadores no es poden posar malaltes, perquè què passa, no?, si vosaltres us poseu malaltes? Clar, llavors, això és escandalós. Això és escandalós. Per tant, a mi, sincerament, em falta saber què és el que està passant aquí, perquè tants consensos, però després no hi ha una actuació a cor, doncs no ho sé, no ho entenc. I res més. Gràcies. Ara, en nom d'en Comú Podem, té la paraula la diputada Núria Lozano. Gràcies, presidenta. Moltes gràcies per la compareixença, també per la seva sinceritat i traslladar-nos de primera mà les conseqüències d'aquesta malaltia. Esperem estar a l'alçada de la confiança que vostès estan depositant en aquesta comissió i del coratge de persones com l'Ildefons, com el Cisco, com les seves cuidadores. Jo també vull destacar molt, molt especialment el paper de les cuidadores. A més, un rol molt feminitzat i que no sempre té prou reconeixement. Esperem estar a l'alçada del coratge d'aquestes persones. Fa uns dies va ser el Dia Mundial contra l'AIDS i totes ens feien fotos, però mentiríem si diguéssim que en som totalment capaços de posar-nos en el lloc del patiment i del grau de transformació que les seves vides experimenten com a resultat de la malaltia, perquè no ho vivim en primera persona. I, per tant, per nosaltres és molt important aquesta coneixença de primera mà per tal de poder tenir tota la informació sobre exactament què implica estar passant per una situació d'aquestes característiques. I també el grau de necessitats que els genera la malaltia, que no sempre són prou conegudes. Se'n parla del cost econòmic, que evidentment és definitiu, perquè expulsa moltes persones de la possibilitat d'accedir a aquelles atencions que els permetrien tenir una vida, en primer lloc, de més qualitat, però en segon lloc, també un allargament d'aquesta esperança de vida. Però estem parlant de necessitats que haurien de ser ateses per les administracions, tant les de caràcter assistencial com les que tenen a veure amb elements més relacionats amb la seva salut, i cal, per tant, garantir que es proporciona aquesta atenció de caràcter públic perquè sigui accessible absolutament a tothom. Hem rebut el missatge, hem pres nota, tenen vostès el compromís del grup d'en Comú Podem de treballar per trobar aquest consens que faci possible l'atenció, però també els recursos per fer-li front i per poder posar en marxa el que, com vostès diuen, necessiten i que no tenen més temps per estar esperant indefinidament, també perquè la Fundació Miquel Valls, que fa una tasca fantàstica, mereixedora de tot el reconeixement, no es vegi en la necessitat de suplir els serveis que hauria d'estar proporcionant la pròpia administració. Així que se'ns ha girat feina i ens haurem de conjurar totes per tal de fer-ho possible. Moltes gràcies. Gràcies, diputada. Ara, en nom del grup parlamentari de Vox, té la paraula la diputada Maria García Fuster.
Gracias, señora presidente. Gracias, señora Sellés. Gracias, señor Oliveras. Me ha encantado su intervención, señora Sellés. Hace un año presentamos desde mi grupo una propuesta específica de ELA donde se especificaba punto por punto lo que usted ha expuesto aquí hoy. Estamos de acuerdo que los pacientes crónicos, donde mejor están, es en su domicilio, con medidas de soporte. No obstante, hay que ser realista y ante determinadas situaciones y la falta de personal, no solo de profesionales sanitarios, que todos conocemos, sino también ante la falta de auxiliares de enfermería o cuidadores específicos. Y hablo de personas que deben tener determinados conocimientos, como una PEG o como una traqueo, que no es nada fácil para determinadas personas estar aspirando constantemente, ya sabemos de lo que hablamos. Ante determinados casos, la idea de centros altamente especializados en estos pacientes y no plazas de sociosanitario convencional no es mala idea. Es una propuesta que otro grupo planteó en este Parlamento y que, bueno, pues por H o por B nosotros votamos a favor, pero acabó siendo rechazada, exactamente igual que la ley ELA en el Congreso de los Diputados. Por otra parte, nosotros también presentamos una propuesta específica en la que solicitábamos reconocer el grado de dependencia, de gran dependencia, es decir, grado 3, nivel 2, desde el momento del diagnóstico. Asegurar la asistencia de cuidadores especializados 24 horas si fuese necesario y que fuese la propia Administración la que se encargase de proveer a los enfermos de este recurso. Debemos evitar la angustia y lo vemos constantemente en redes sociales, a Jordi Sabaté porque un cuidador se ha cogido a la baja, porque otro se ha ido de vacaciones, porque, o sea, esto hay que evitarlo. No es el enfermo ni los familiares los que tienen que estar a la caza y captura del personal que les tiene que salvar la vida, vamos, que les tiene que atender, ¿no? Eutanasia y ELA. Dijo Jordi Sabaté que si no te dan recursos, no te dejan elegir vivir. Y la muerte no es una elección libre, ¿verdad? Efectivamente, se nos debería caer a todos la cara de vergüenza como sociedad desde el momento en el que una persona opta por un suicidio asistido para evitar ser una carga para las personas que ama. Nada más que decir. Muchas gracias. Gràcies, diputada. I per acabar aquesta ronda de posicionaments, en nom del grup parlamentari de Ciutadans, té la paraula la diputada Anna Grau. Bé, bon dia. La veritat és que no estem acostumats a sentir en aquest Parlament a parlar tan clar i d'una manera tan colpidora. De fons, ha dit que aquesta és una malaltia cabrona. Per desgràcia, la política també n'és, de vegades, no? Aquí se'ns ha demanat consens, no tirar-nos els plats pel cap i, evidentment, és el que hem de fer en temes tan importants com aquest. Però, home, això tampoc hauria de ser una manera de blanquejar insensibilitats. Nosaltres pensem que, evidentment, que avui és un dia per escoltar, però també era un dia per escoltar ahir, abans d'ahir, l'any passat i l'altre, perquè, com va dir l'Ildefons, l'ELA no és precisament una malaltia desconeguda. De totes les malalties que suposen un repte pel sistema sanitari i gairebé diria pels valors de la nostra societat, és de les que per sort o per desgràcia han tingut més ressò en els últims anys. Jo represento els Ciutadans, el grup que va impulsar la llei aprovada per unanimitat per tots els grups del Congrés dels Diputats, o sigui que van expressar tots una voluntat de tirar-la endavant, però la llei no és que s'estigui tramitant, és que està bloquejada, s'ha bloquejat 49 vegades. O sigui, hi ha hagut grups que la van votar de bona fe perquè es tramités, perquè vagi endavant. Hi ha hagut grups que la van votar per salvar la cara i ficar-la en un calaix i no parlar-ne mai més. Aquesta constant es repeteix. Aquí la diputada que m'ha precedit ja ha citat. Jo m'agradaria comentar el 22 de juny. Voldria agrair als grups que van fer possible d'una manera molt àmplia aprovar una proposta de resolució que era nostra. Llegeixo textualment el que es va aprovar. El Parlament de Catalunya constata la necessitat d'oferir assistència sociosanitària específica de qualitat a les persones amb esclerosi lateral amiotròfica i que aquestes persones siguin ateses preferentment pels serveis multidisciplinaris
sanitaris que disposin de recursos tècnics i humans especialitzats pel tractament adequat d'aquesta malaltia a fi de garantir un tracte digne a aquestes persones i a llurs famílies i cuidadors. El Parlament insta el Govern, al marc de l'Agència d'Atenció Integrada Sociosanitària, que com bé sabem és el més clar a l'Aigüera, però s'insta a elaborar un protocol d'atenció a les persones amb esclerosi lateral amiotròfica i a llurs famílies a fi d'avaluar la creació de serveis sociosanitaris per atendre aquestes persones, promoure la formació específica sobre la ELA entre els cuidadors, tant formals com informals, en especial pel que fa a la simptomatologia d'atenció especialitzada, crear, fins que no estiguin disponibles totes les places residencials necessàries, places de respir per a les persones amb ELA per donar una resposta transitòria a la sobrecàrrega de cuidadors i familiars i, finalment, agilitar els tràmits perquè es rebin atorgant uns barems mínims des del moment del diagnòstic els ajuts per la dependència, com la pensió per incapacitat permanent absoluta i els ajuts pel 65% de discapacitat o pel grau 2 establert a la llei 39/2006 del 14 de desembre de promoció d'autonomia personal i a l'atenció a les persones en situació de dependència. Això està aprovat. Si passarà res, no els ho puc garantir perquè tenim un grau d'incompliment molt alt. Sí que els puc dir que en aquesta proposta de resolució, aquí s'ha parlat de... Nosaltres també creiem, no és que ho creiem nosaltres, és que els malalts que s'adrecen a nosaltres també ens demanen doncs, atenció a casa, ajuda per atendre els malalts a casa, fins que arriba el moment fatal, que això ja no pot ser. Els famosos protocols a la pràctica no s'apliquen a molts hospitals de Catalunya. Nosaltres, em sembla que ja ha dit l'Ester, coincidim plenament. Tampoc creiem que s'hagi de fer un cendal de l'ELA, un únic centre, perquè això dificultaria molt precisament el tracte amb les familiars. Per això vam proposar, en aquesta perra que els he dit, hi havia una proposta per crear un centre especialitzat per l'ELA, o sigui, crear-ne molts al territori i que tot malalt en tingués un a menys de 30 minuts del seu domicili. Gràcies per votar a favor d'això als grups de Vox, al PP, als Comuns i a la CUP. I bé, el vot en contra d'Esquerra i Junts per Catalunya i l'abstenció al PSC va impedir que això prosperés. També ho vàrem tornar a introduir això com una esmena amb una moció d'Esquerra Republicana sobre el sistema sanitari i tampoc ens la vàrem acceptar. Dic això doncs, per buscar raons, com s'ha dit aquí, o treure'ns els plats pel cap, no, sinó per fixar un marc de joc polític que si no el transcendim no ens en sortirem. Jo voldria doncs, saber què opinen vostès d'aquesta possibilitat dels centres. I una cosa que ha dit l'Ester que m'ha interessat molt, que potser ens acostaria al moll de l'os del problema. Vostès han dit que la seva fundació rep no per concertació, sinó per la via de subvenció, només l'equivalent d'un 20% de les despeses. A mi em sembla que això ens acosta al centre del problema. Vull dir, jo no crec, sincerament, que els grups que en voten reiteradament contra la llei ELA o que la fiquen al calaix ho faci perquè són males persones o per insensibilitat social. Més aviat és perquè el sistema no vol reconèixer que hi ha un col·lapse. Vull dir, jo penso que hem arribat a un punt crític amb la col·laboració público-privada, que era una mica la marca de la casa, de la sanitat, sobretot a Catalunya. El sistema públic estava pensat per fer front a unes necessitats, el sistema privat per fer-ne front a unes altres, diguem-ne, més lleugeres. Les dependències s'estan disparant i jo diria que les dues bosses de diners no col·laboren prou entre si i que hi ha una descompensació. Jo veig una descompensació molt bèstia entre la responsabilitat que vostès carreguen i bueno, això ja s'ha apuntat aquí, i el suport que reben per part d'un sistema públic que políticament sembla enfocat a tapar els forats i no a resoldre els problemes. Llavors nosaltres doncs no creiem que tot s'hagi de fer des del sector públic, creiem que ha d'haver-hi col·laboració público-privada, però també creiem que aquesta col·laboració público-privada hauria d'anar al fons del problema. No pensem que l'agència aquesta integrada sociosanitària sigui una solució ràpida, si de seguida acaba presentant. Pensem que és un embolat burocràtic que consumirà més recursos dels que portarà el problema. M'agradaria saber, des d'un punt de vista del finançament de les vostres activitats, com podríem avançar i diguem-ne, alliberar recursos. Gràcies. Gràcies. Ara els hi tornaria la paraula a vostès perquè en la mesura que puguin doncs, contestin o comentin aquelles aportacions que els hi han fet per un temps d'uns 10 minuts màxim. Vale. Quan vulgui, senyora Sellers, té la paraula. Intentaré ser ràpida. Bueno, primer, la diputada d'Esquerra, el tema de l'excedència seria una opció molt bona, clar que sí, seria una ajuda, però no seria suficient. Necessitem més un únic cuidador
cuidant a un malalt d'ELA acabaria tan sobrecarregat, necessita més ajuda. No n'hi hauria prou, però seria un pas petit, però estaria bé. El tema del tractament, de com tractem el final de vida, nosaltres creiem que l'ELA és paliativa des del moment del diagnòstic. Llavors tenim psicòlegs especialitzats en final de vida i treballadores socials especialitzades que acompanyen a les famílies des del moment del diagnòstic fins un cop la persona, que a més formen part de les unitats d'ELA, estan en els equips mèdics i també anem a domicili, que acompanyen en tot el procés de presa de decisions. I llavors, si al final hi ha o no un document de voluntats anticipades perquè la persona vol o no signar-lo, per nosaltres és el de menys. L'important és la reflexió i la deliberació entorn a la malaltia i la informació que se li dona. I això es treballa i molt bé. Formem part del programa de l'Obra Social de la Caixa d'Atenció a Malalties Avançades. Són molts equips d'atenció final de vida i les nostres psicòlogues hi formen part d'aquest projecte. Per tant, tenim un recolzament especialitzat en aquest sentit. Pel que fa al que ens ha comentat el diputat de Junts, de l'Agència d'Integració Social i Sanitària, bueno, jo penso el mateix. Jo no sé com, si hi ha d'haver agència, si no hi ha d'haver agència, però hi ha d'haver-hi una solució per a aquesta situació ja, i diàleg, i el que us he dit és que tenim la sensació de parlem amb un departament, parlem amb l'altre, i es van tirant la pilota d'una a l'altra i nosaltres seguim igual. Llavors, agència o no? No ho sé, és cosa vostra, no? Està claríssim. Volem resposta i que sigui centrada en la necessitat, que no és només sanitària, sinó també social. De fet, ahir sentia el director d'Aran Salut, que a ells se'ls ha traspassat les competències en salut i social, i no parlen de Departament de Salut, i parlen de serveis a les persones. Pues, bueno, nosaltres ho veiem així. La Fundació ho veu així, mai hem separat una cosa de l'altra. No sé, sentit comú, no? Al final, amb aquestes coses. Llavors, com? Això ho decidiu vosaltres. Tema de l'impacte econòmic. Com a Fundació no tenim molts recursos i és un càlcul complicat de fer, perquè hi ha moltes necessitats diferents, ajudes tècniques, cuidadors, obres a l'habitatge, no? I és difícil de fer. El que sí que l'Ildefons parlava de 5-6 mil euros al mes, i és així, depèn del que hi posis a dintre. Recentment hem demanat un pressupost a una empresa que considerem que té bueno, que pretén ser d'economia social, no sé si ben bé no la coneixo tant com per dir si ho és o no ho és, però ho és el que... I el pressupost ronda entorn als 34 mil euros l'any per un cuidador 24 hores. Si parlem de centrar-nos en les famílies més vulnerables amb alta dependència, que hauríem d'ajudar tothom i pensem que s'ha d'ajudar tothom, però si ens centrem només en aquestes famílies, estem parlant de menys d'un milió d'euros. És l'única dada econòmica que puc ara mateix donar, perquè ens està costant molt tenir recursos per fer aquestes anàlisis. En quant a la diputada de Vox, que parlava de l'atenció, que sí que pot ser una bona idea crear un centre, totes les solucions ens poden ajudar. No en descartem ninguna, està claríssim. Ara, la nostra experiència com a Fundació des del 2005 atenent a pacients, què ens diu? Que és a domicili, per el que us he explicat en la meva exposició. A més, amb la nostra experiència també coneixem tots els plans, com funcionen les unitats d'ELA, com funcionen el que us he comentat, les XUECs, com funciona la primària. També veiem cap a on va la salut a Catalunya, que va cap a una població envellida, crònica, PCCs, MACAs, ho tenim a sobre, i som realistes. Llavors, per això plantegem això, per la nostra experiència. Ara, a partir d'aquí, és cosa vostra. Tornem-hi, no? Que nosaltres fem el que fem com a fundació perquè és el que la nostra experiència ens diu i el que els malalts, aquests 1.600 malalts més totes les seves famílies que hem atès des de 2005 ens han anat transmetent. I jo sóc treballadora social i he estat més de 10 anys anant a casa de la gent. No ho he vist. Què més? Bueno, això, després parlàvem d'això, també del tema dels centres específics. Jo crec que de muntar un centre específic seria ideal, però som una malaltia minoritària. Necessitem generar coneixement, necessitem recollir mostres. La realitat és que els centres
amb els pocs que tenim, que són 5 xuecs en neuromuscular, no col·laboren entre ells. Qui els obliga? El CatSalut no té potestat d'obligar-los a... no pot, recomana, però no pot anar a agafar un metge i dir comparteix dades amb els altres. Això està passant. Llavors jo crec que si centralitzem en poques unitats, que jo diria una o dues, que facin els diagnòstics i recullin les dades, que ens ajudin a investigar perquè, com hem dit, no hi ha cura, no sabem què causa la L. Necessitem investigar. Si tenim això, després tenim una primària, tenim PADES, tenim equips de cronicitat, que si aquestes unitats també es doten de recursos i poden formar, i la gestió dels casos, que una bona infermera, o bueno, jo dic infermera perquè és la figura habitual, si hi ha aquesta coordinació és efectiva, els equips PADES són meravellosos. A nosaltres ens han ajudat moltíssim, ens coordinem moltíssim amb ells. I si aquests equips PADES tenen la formació de les unitats multidisciplinars i hi ha aquesta gestió de cas, quan hi hagi una PEC, quan hi hagi una tràqueo, es pot atendre bé. Bueno, al final, no és que una solució sigui millor que l'altra, és la que a nosaltres ens sembla que hauria de ser. I em sembla que no me deixo res, no sé si... no t'he entès aquesta pregunta, no te l'he entès bé. Sí, que vosaltres heu dit que només rebeu un 20% i per la via de la subvenció, no del concert. Sí. Què proposaríeu? Vull dir, per una solució al concert. Bueno, jo ja us ho he dit, el que nosaltres fem, tot, l'atenció a domicili, a les unitats multidisciplinars, les ajudes tècniques, tot, altres països és 100% finançat. La nostra esperança, des del minut zero, l'Enric Maria, el nostre fundador, està aquí, quan va fundar la fundació va ser amb l'esperança d'algun dia que es fes des de l'administració pública i nosaltres quedar-nos sense feina i deixar de treballar. A partir d'aquí, el nostre pressupost és d'un milió d'euros, més o menys, 900, depèn de l'any. Per tant, no sé, nosaltres no entrarem en això, entrarem en cobrir les necessitats i en la manera que nosaltres hem anat aprenent que s'ha de fer. I jo em vull quedar sense feina, perquè la feu vosaltres. Gràcies, senyora Sallés. I ara per un temps li queden uns 2 minuts i escaig. Té la paraula el senyor Oliveras. Hi ha només dues cosetes. Amb això que deien de la formació, la mínima formació als hospitals hi ha de ser-hi. Que he vist ja diversos companys lamentar-se, queixar-se que els hi fa por quan no van al seu centre de referència, per exemple, amb el Vitge, Sant Mau i tal, perquè els han d'atendre per una urgència. Perquè els atenen i la majoria de gent desconeix com ha de tractar un malalt d'ELA. Això és importantíssim, perquè sentir-te angoixat per anar a l'hospital quan ho necessites i que allí no sàpiguen què fer amb tu, bueno, doncs ja us ho podeu imaginar. I després permeteu-me fer aquí una miqueta de publicitat del FinforELA, que és l'associació que tenen el Cisco, que tenen molts productes als quals podem col·laborar. Són el millor sudadera, samarretes, etcètera, etcètera, que es poden comprar online. I seria una manera que poguéssiu, i a vosaltres directament, començar a participar. Nosaltres ara fa 3 dies en vam treure una, que és una samarreta, la porta per aquí, que les ensenyarem. Jo sempre aprofito a xutar. És una samarreta que porta la frase «Avui és el millor dia». Avui aquí dins aquesta frase no la veureu. Aquí no es veu. Perquè aquesta frase és el lema de la nostra família i t'invita a sortir a viure. Per tant, la frase aquí només es fa visible quan des d'aquí dintre surts fora i li dona la llum del dia. La llum del sol. Els FinforELA tenen moltes coses que podeu comprar i ajudarem a la Fundació. No directament a nosaltres, indirectament. Ajudareu a la Fundació perquè tots aquests diners van a la Fundació. I aquesta samarreta, fa 3 dies que ha sortit, i es pot comprar online. I us l'enviarem nosaltres des de casa. I el Cisco i la Joana, també el que vulgueu comprar, ho vulgueu fer extensiu als vostres amics, és una forma de començar. Per aquí ens comenceu a ajudar. Moltes gràcies.
Moltes gràcies per la seva compareixença, per aquestes samarretes solidàries, que ja li ben asseguro que a la comissió farem el possible per donar suport a la campanya Suimela i també a la Fundació Miquel Valls. Suspenem la comissió 2 minuts per fer el canvi de ponents.
no tenim paraules per agrair-los ja no només la compareixença, sinó l'esforç que estan fent per poder explicar-nos en primera persona això i també a la Sion, que no l'he saludat abans. Agrair-los moltíssim.